Presentació del Manual dels Governs a Instagram. Barcelona, 1 de juliol de 2022. El manual és una guia que aporta recursos a institucions per actuar de manera efectiva a Instagram. A l'acte de presentació conversen la consellera de la Presidència, la portaveu del Govern i la periodista Mariola Dinarès. Laura Vilagrà, consellera de la Presidència, destaca la proximitat amb el públic que porten les xarxes. Aquí es tracta de que vegin també el teu cantó personal, no? Estem en un moment que realment és molt exigent, però alhora t'has d'arriscar una mica, si no és realment molt avorrit. Sempre sortim al faristol, no triomfa. Patricia Plaja, portaveu del Govern, va insistir en la bidireccionalitat a l'hora de comunicar. Com a institució, com a Generalitat, com a Govern, el que has de fer és escoltar el que et diuen i donar resposta. És una conversa, és la finalitat última de xarxes, no? Que sigui bidireccional, que donguis i que rebis també. Consideren les xarxes eines idònies per crear comunitat. Les xarxes socials ens poden ajudar, òbviament, a arribar molt més ràpid i que fem tots una comunitat per fer polítiques públiques que realment ens portin on volem. La consellera ha utilitzat una paraula que és clau, que és el concepte comunitat, que té un pes importantíssim a les xarxes i és ser capaç, tu com a institució, de crear comunitat. Hem de ser persones empàtiques, això, de treball comunitari, d'estar integrats en el sentit de formar part d'aquesta comunitat. La Generalitat ofereix aquest manual en domini públic, a través de Creative Commons Zero. Descarregueu-lo a gen.cat/manualgovernsinstagram. Crec que es diu manual, però en realitat, és que és una guia pràctica practiquíssima, de com afavorir l'algoritme, com utilitzar el millor llenguatge, quin tipus de publicació haig de fer servir. És una cosa molt pràctica, que al final és el que necessitem.